Virtus és una empresa en la qual la seva ambició ho ha nascut amb l'ambició d'aconseguir la perfecció en les intervencions mínimament invasives a través de catèter. Volem acompanyar des del principi de que a aquesta persona se li diagnostica la malaltia i ha d'entrar en aquest procés quirúrgic per planificar la intervenció el millor possible, que tot surti perfecte, però inclús després tenir un bon control del postoperatori i evitar complicacions. La nostra plataforma es diu Vida. Es basa en una plataforma en la qual el metge puja les seves imatges mèdiques, el cor es munta en 3D, utilitzant diferents algoritmes. Podem treure informació molt important de com és aquesta anatomia i fer prediccions, també fent simulacions computacionals de com es comportarà aquest dispositiu. També hem vingut empreses que han vist aquesta oportunitat, no, de fer cors i veure com el seu dispositiu es comportarà dins, una manera de millorar, no, els seus propis dispositius i també escurçar el seu període de disseny i d'animal testing que fan. Ja hi havia metges, ja hi havia empreses que ens venien a buscar per fer servir aquesta tecnologia i llavors van dir, bueno, doncs l'única manera és fer-ne un spin-off, no, que pugui haver-hi aquesta transferència de l'acadèmia a la societat.